Si aneu a Herbes i Coses de la Seu d'Urgell, allí trobareu un raconet japonès que, a part de poder comprar menjar japonès, hi tindreu els bols i palillos directament de Tòquio que els han portat perquè proveu el menjar japonès. I també està el llibre Clara en Japó, perquè hi trobareu al llibre tot el Gosuincho ple de temples budistes i santuaris sintoistes, el qual, si el llegiu, us donarà il·luminació.